Per Eurofragans la cultura és important perquè primer de tot ens dediquem a fer essències o a composar perfums, la qual cosa ja és un fet cultural en si mateix, no? Per tant, estem arrelats a la cultura també amb la nostra pròpia activitat. La Fundació ens va interessar perquè promou projectes culturals i intenta que siguin sostenibles per arribar al màxim de persones en la nostra societat. Creiem que és un fet molt important. Jo crec que sempre les preferències personals són importants a l'hora d'escollir un projecte. A la família ens agrada la música i ens agraden les arts plàstiques, ja que el nostre avi va ser un pintor. Per mi crec que seria important escollir projectes que puguin arribar al màxim número de persones. Això crec que és un fet molt important i crec que és un fet també principal en la Fundació.